Hola, molt bona tarda a tots i a totes els que us esteu connectant en aquests moments. Ens trobem al Museu Abelló per celebrar el Dia Mundial dels Museus. És habitual que ho fem acompanyant l'art amb música. Per això aquesta tarda comptem amb el quartet d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de Mollet, format per la Gemma Benet, el Miguel Redón, la Gemma Ramon i la Teia Martínez. Ens interpretaran Beethoven. Ens trobem a la sala dedicada a l'obra del pintor Joan Abelló. L'exposició porta per títol Abelló, un tast. Esperem que tots i totes gaudiu del directe.